Abans patinava, eh? Que al principi de tot patinava una mica. Però el boig, si vaig a la vora teu, si em fixo una mica, veig on patino o no. Això m'agrada anar a roda. Si no, intento no fotre un poc a terra. Quan dones cop de gas, vols dir que tu ja saps que després ve una pujada. I us neteixes una mica el motor. Dic, vale, però cuidado. Ja, pam, primera. Jo intento pujar molt per inèrcia. Sense... Ja. No és que quasi ni patina. Ja, però jo, per això, si jo vaig a redim fixo amb aquests detalls, clar. Ja... Vaig previngut. A veure, faig el que puc, eh? No pensis que tot. A vegades també tinc bollo, eh? No, però vull dir que sembla que m'avises expressament. Vas, brum, i ja està, ara ve una pujada. O abans allà que has curat una mica la moto, abans de pujar el rampot. No, i a banda, com que no t'enganxes, va bé, perquè vaig amb inèrcia, igual que tu. Però és, tu, ara, sí, però haig de mirar el rellotge del telèfon que tinc en la motxilla. Si cada cop que se'm queda sense bateria... T'estàs posant l'hora? Però hagués posat les 7.55. No, 0.07, que són les 12. 12 i 7. 12 del migdia. Entens? No. Aquí posa, jo veig 0.08. Sí. Molt bé. Per tu les 0 són les 12. Per mi les 12 són les 12. Zero, dotze. Veus? 12 no hi és. Ah, no? Sí. Ah, sí. Sí, sí, ja està. Havies parat les 12 de la nit? Jo sento un motor, que està pujant. Que sento un motor que està pujant. Doncs encara no t'ho creguis, ni que m'hagi donat pel cul ara dos cops aquesta moto. Jo vaig de puta mare, tio. La tinc super per la mà, saps? Aquesta? No he vist quan giraves, quan fes maniobra. Que el toque de l'embrague el tenies. El toque de deixar anar de cop per aixecar la roda. Ho tinc bastant per la mà, tio, i m'ha molt bé, tio. Ara tinc just ara de fer encara que pel meu gust tens la cadena massa tensada. Un palet. Pot ser, oi? És que si la porto re una mica més, destensada... Sí. Torre de... Ah, sí? Fai un piti o què? Vols que fem un piti? Què? Vols fer un piti? Piqui? Un piti. Un cigarro? Vale. Aquí ja se'n falta, eh? Així quan arribi que descansi. Clar. Bueno.
No em trec el guà perquè m'espantaré. Em fa angúnia el mateix. Igual és una puta engarranxada. No és res, una palada, eh? Perquè puc girar bé, puc doblegar-lo bé sense fer que em faci mal. Jo em faré si va rodar res així, a la nit.